L'escola Mediterrània al barri tarragoní de Camp Clar té un altíssim percentatge d'alumnes d'ètnia gitana. En 2 anys han aconseguit reduir del 50 al 15% l'absentisme escolar. I el següent pas és que els pares tinguin el graduat escolar per incentivar l'estudi dels petits. És la primera escola catalana que ho fa i si aquesta prova pilot surt bé, s'estendrà a altres barris del país amb forta presència gitana. A l'escola Mediterrània de Camp Clar, el 90% dels alumnes són d'ètnia gitana. Aquí, en menys de 2 anys, les coses han canviat molt. D'un absentisme escolar que s'acostava al 50%, ara no arriba al 15%. L'èxit dels més petits es vol aplicar ara als més grans. En un año tiene que haber más de 100 graduados escolares. Lo vamos a hacer en Lérida, lo vamos a hacer en Tarragona y lo vamos a hacer en Barcelona. La majoria són pares dels mateixos alumnes que sortien de classe. Aniran a l'escola igual que els seus fills, per treure's el graduat escolar. El poble gitano està canviant i ja té clar que sense una mínima titulació difícilment trobarà feina. Hem de fer un salt i hem de passar del treball contra l'absentisme al treball per l'èxit escolar, que aquesta és la diferència respecte a iniciatives anteriors, que es vetllava molt per lluitar contra l'absentisme, però no n'hi ha prou. És a dir, el que ens cal és que les persones, siguin infants, siguin adults, acabin el procés formatiu amb èxit, és a dir, acabin amb la titulació i amb les competències bàsiques. Si los niños que están en el colegio ven que sus padres que vienen al colegio, que destacan el graduado, ellos, creo yo, que van a decir, hostia, esto está bien, mi padre viene al cole, yo también voy al cole, ¿qué tal? ¿Qué tal? No, es una cosa que anima mucho y que además está dentro de esas prácticas de éxito que tenemos contrastadas nosotros y que Europa recomienda. L'escola Mediterrània és la primera de Catalunya que ofereix classes de graduat escolar als pares dels mateixos alumnes que estudien al centre. És una escola que ja ha estat premiada pel treball que està fent amb la formació del poble gitano.